La teva política urbanística, no? Ahir era Amposta i un company em va dir, ostres tu, aquí volíem fer una urbanització de 2.000 o 1.000 cases, volíem fer. Tothom entén que si es fan 1.000 cases a Amposta això tindrà una repercussió lingüística i que l'alcalde d'aquell municipi això no ho tenia al cap i que faria patir una llengua que té 1.000 anys d'història? Doncs això un alcalde ho ha de tenir al cap. Què vol dir no tenen la llengua al cap? Doncs quan promouen segons determinats models econòmics. No? Per exemple, a partir del 1992 ja sabeu que Barcelona ha mort d'èxit, hem situat Barcelona al món i això ha estat a costa de què? Doncs de descatalanitzar la llengua. Han sortit dues enquestes, una diu que tenim un 19% de joves catalanoparlants, una altra diu que en tenim un 28%, són tan fantàstics, tan internacionals, que al final estem perdent la nostra identitat. Podria aprofundir-hi molt en aquest tema, però no ho vull fer perquè això és una cosa de dos. Però tenir la llengua al cap vol dir que ho supedites tot a promocionar la teva llengua que ja està en franc desavantatge. Què vull dir? Ostres, estem patint un procés de globalització molt heavy, no? Moviments demogràfics molt bèsties. Tenim 100 teles en castellà. Quantes en tenim en català? Una, dues, mig bilingües, no? Per tant, el que no podem fer, tenint aquesta realitat, és a sobre tirar-nos pedres a la nostra teulada. Això és l'únic que no podem fer. I el que hem d'impedir que facin els nostres polítics. I ho estan fent. A nivell audiovisual, per exemple, ho sabeu, sempre dic la mateixa xifra. El Super 3 té un 0,5% d'audiència, 0,5% de share. Creieu que ens podem permetre aquest luxe? I nosaltres sempre diem, l'estat espanyol... Res a veure amb l'estat espanyol, Això és un tret a l'estómac que ens hem fet nosaltres. Els polítics pensen en, no, d'aquí 4 anys faré no sé què, unilateral... No. Demà.